La senyora María Lluïsa Oliver de Puig, actriu, directora teatral i Creu Sant Jordi 2006, ha donat a l'Ajuntament de Tortosa una obra del pintor Francesc Marriera que ha passat a formar part de la col·lecció d'art del Museu de Tortosa. Es tracta del retrat de la senyora Clotilde de Bària i Fortuny, de qui María Lluïsa Oliver és besneta. L'acte de donació s'ha fet aquest divendres al migdia amb la presència de la senyora Oliver. El quadre de grans dimensions ha quedat instal·lat amb caràcter permanent al vestíbul de la primera planta de l'edifici consistorial. Clotilde de Bària era filla de Manuel de Bària Brias, batejat a la parròquia de Sant Jaume de Tortosa l'any 1817 i descendent de la nissaga tortosina dels Abària, que originaris de l'Azcao, Guipúscoa, arribaren a la ciutat a finals del segle XVI per prendre part i dirigir posteriorment les obres de la Catedral de Santa Maria. María Lluïsa Oliver ha explicat algunes anècdotes de la seva besàvia referides a la seva bellesa, al seu caràcter decidit i exigent i al seu comportament avançat al temps que li va tocar viure. Clotilde de Bària era coneguda a Barcelona com la perla tortosina i les seves aparicions al Liceu eren molt comentades. Es va casar amb un industrial ric de Barcelona i va tenir tres fills, un dels quals l'avi de María Lluïsa Oliver. Avui té descendents a l'estat espanyol, Itàlia i Sud-amèrica. En el moment de fer la donació del quadre, Oliver ha expressat la seva satisfacció perquè el retrat de la seva besàvia pugui tornar a Tortosa. Crec que la idea aquesta de posar-me en contacte amb ella, de que torni a la seva terra, quan havia marxat una nena, ella mateixa s'ho ha muntat. Penso que avui deu estar molt contenta. I a més, la vostra terra s'ha posat de gala, un vestit de gala, perquè vingui. Perquè la UNESCO, crec que fa uns dies, ha fet una declaració que tot aquest espai és imprescindible per la biosfera, per salvar el planeta. Estic contenta perquè, per altra banda, resulta que de cop ens hem tornat també internacional. T'asseguro que deu remenar alguna cosa per davant. L'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, ha lliurat una placa commemorativa a María Lluïsa Oliver com a mostra d'agraïment de la ciutat de Tortosa cap a ella i la seva família. Bel ha acompanyat Oliver a visitar el Palau Abària, avui seu de la delegació del govern i antigament casa dels seus avantpassats. El pintor, escultor i orfebre Francesc Marriera va cultivar el gènere del retrat i la pintura orientalista seguint l'estela de Fortuny a la Barcelona del segle XIX. El retrat de Clotilde de Bària, signat pel pintor l'any 1878, n'és un excel·lent exemple que passarà a ampliar el fons de pintura de la segona meitat del segle XIX del museu, integrada fins avui per obres dels artistes tortosins Antoni Casanova i Francesc Gimeno. Es dona la circumstància que a les escales d'accés a la primera planta de l'edifici de l'Ajuntament de Tortosa hi ha dos quadres amb els retrats del germà i cunyada de Francesc Marriera, l'autor dels quals és el seu amic Antoni Casanova. Aquest últim signa l'oli sobre tela Carles Cinque i Tiziano, que ara compartirà protagonisme amb el retrat de la senyora Clotilde de Bària i Fortuny.